Avui vinc a parlar de la ciutat que conec, de la ciutat que estimo, i em dóna l'empenta per afrontar aquest repte, per parlar-vos de com ens proposem revalidar l'alcaldia de les Borges. Per això ens hem proposat 3 compromisos amb 3 eixos: les Borges de les persones, les Borges de les oportunitats i les Borges de les entitats i de la sostenibilitat. Necessitem que a les Borges hi hagi futur per a la gent gran i present per als joves, que les persones estiguin al centre de qualsevol decisió que es prengui a l'Ajuntament i que juntes i junts en fem un poble encara més especial, on tothom, sense exclusions, sentim orgull del que tenim. Necessitem seguir exercint la capitalitat de l'oli, mantenint la fira de primeríssim nivell que hem aconseguit i fent que actuï de motor econòmic tot l'any i per a impulsar altres àmbits i activitats econòmiques a casa nostra, que ajudin a la nostra pagesia, al comerç, a la restauració i a la indústria locals. Perquè avui us he parlat de la ciutat que conec, de la ciutat que estimo i de la ciutat que tots estimem. Moltes gràcies a tots i ens veiem el 28 de maig. I crec que la Núria també ha demostrat justament això, la seva coherència, la seva fermesa, el que no es deixa intimidar. I una cosa molt important en política, que no es mou per quedar bé, sinó que tot allò que decideix és allò que ella creu honestament que anirà bé. M'estimo la Núria Palau. És una alcaldessa excepcional, però sobretot una persona que no deixa indiferent. És la força serena i tranquil·la, constructora i constructiva, però al mateix temps amb una fermesa extraordinària. Després de 12 anys de regidora i d'un any i mig d'alcaldessa, la Núria Palau ha demostrat amb escreix que és la millor persona per poder seguir liderant el govern municipal de les Borges. Núria, tot el meu suport, absolutament tot el meu suport per guanyar les Borges Blanques. Necessitem uns bons resultats i això ho fem amb gent com tu i amb equips. Junts per les Borges Blanques té la millor candidata possible, una dona compromesa amb el poble i amb la seva gent. Gràcies, Núria, de tot cor, per transmetre'ns el teu amor incondicional cap a les borgenques i els borgencs. Gràcies per ensenyar-nos la responsabilitat que tenim a les mans com a regidores i regidors de les Borges Blanques. Perquè la Núria sempre està físicament i donant el seu suport a activitats programades des de l'associació que presideixo i que organitzem a favor de la cultura, de la solidaritat i en nom de i per les Borges Blanques. Gràcies pel teu compromís amb el poble i el seu futur. Només desitjo que el nostre fill o filla pugui néixer i créixer en una ciutat governada amb un compromís i amb vocació, de la mà d'una dona forta i valenta, com és la Núria Palau.